benvinguts a Caripso. Recordeu, subscriure-vos, és importantíssim per mi que us subscriviu, doneu likes. Aquesta setmana l'immobiliària ha sigut dura, però després el dissabte vaig fer oposicions que ja van sortir TV3 de professora, que no m'agrada massa, però bueno, havia pagat 40 euros i havia d'anar-hi. I bueno, estan fetes, ja veurem dilluns els resultats. Les amigues m'han portat aquí aquest paradís, no es ven ni es lloga a l'hotel, però bueno, és un xollo el que hem trobat i estic disfrutant d'aquest fantàstic paradís, oblidant-me de tot, de pisos, de cases, de les oposicions, de la dura vida que tinc. Bueno, ara em dedicaré més a fer una gran youtuber perquè no tindré ni que estudiar ni fer res, només cuidar-me dels fills, que ara tinc un cangur per la piscina, i la mar de bé. Tu, seguiu-me, feu likes i subscriviu-vos a Caripso, al YouTube, Caripso, importantíssim. Carip, de Pamplona, S de Sevilla, I de Oviedo. Vinga, vosaltres podeu, acabo de disfrutar del diumenge, que demà escola i feina. Adeu.